En els entrenaments es respira un ambient d'alegria després d'haver guanyat la Lliga. I no només haver-la guanyat, també haver guanyat tots els partits jugats fins ara. Els jugadors estan orgullosos dels seus entrenadors, Xavi Gutiérrez i Víctor Alba, però tenen ganes d'aixecar la copa. Bé, però nosaltres volem la copa. Um, um, jo crec que ens ho mereixíem, perquè ens hem esforçat molt i jo, um, tot l'equip està molt content i molt alegre. Altres guany els partits ha sigut sempre gràcies als entrenadors per entrenar-nos i els pares per portar-nos a tots els partits. Eh, gràcies als entrenadors per entrenar-nos bé, als pares per portar-nos als partits Si els jugadors donen les gràcies als entrenadors, els entrenadors la donen al seu bon equip. És un premi a l'esforç no, del sobretot dels nanos, durant tota la temporada la temporada és molt llarga i bé, hem hagut de passar per molts partits, molts entrenaments i ja et dic, és, és un premi per tot l'esforç. Bé, és, senzillament tenim un equip força maco i bé, hem estat treballant bé durant tota la temporada i jugam jo crec que força bé i al cap i a la fi els, bé, els resultats sempre són conseqüència del joc. Portem, estem jugant força bé i estem tenint la sort de que els resultats ens han estat acompanyant i fins ara. Aquest fet suposa per ells l'ascens a l'equip de segona divisió a partir de la temporada vinent.